Bon dia a tots. Per part del Motoclub de Xàtiva, el primer, donar-li les gràcies a Consistori que ha fet possible fer este stand de motos para que la història viva del motociclisme en Xàtiva tinga un referent este any i que ja que no puguem seguir fent la carrera mentre estiga la pandèmia, ja ens ajornem per a l'any que ve, si Déu vol, per fi el 69 Trofeu Velocitat Fira de Xàtiva. Crec que ens hem de donar compte d'una cosa, és la carrera urbana més antiga d'Espanya, per tant, el suport que ens està donant l'Ajuntament és el més important perquè això siga viu i no ens agarri la balleta, que són els que vam darrere nosaltres. Bueno, després de l'agraïment a Consistori, volia donar un xocotet, una plaqueta commemorativa a una persona que, després d'agarrar jo la presidència, ha sigut la persona que m'ha presentat a quasi tots les persones que estan així, que és Javier Nadal. Molt bé, doncs molt bon dia a totes i a tots en un primer dia de fira en el que trobem a faltar el ruido de les motos, no? Perquè, vamos, a aquestes hores estaríem ja pendents a veure l'arribada, a veure si baixem a donar els premis, si no baixem. En fi, són 2 exercicis, 2 anys sense poder gaudir de la carrera de motos més antiga d'Espanya, però jo estic segur que tal com estan evolucionant les coses, l'any que ve podrem gaudir per fi d'aquesta 69a edició. Així és que pensé que la idea que se va tindre per part del club de poder muntar una exposició per a mantenir viva la flama de la nostra carrera i a més per a mostrar algunes de les joies que tenim així, que la veritat és que jo que he llegit un poc unes motos que tenim així són espectaculars, la història que moltes d'elles arrepleguen. Així és que la nova, sincera enhorabona per la iniciativa. Nosaltres com a Ajuntament no podem fer altra cosa que seguir recolzant la iniciativa i la carrera per a que continuï sent un referent dins del motociclisme urbà com a la carrera urbana més antiga d'Espanya i esperar que pugueu gaudir d'aquesta exposició que s'ha fet en molta estima per aquesta carrera i amb la voluntat que, com dic, que l'any que ve puguem estar tots en lloc d'ací, ahí baix, des de les motos. Moltíssimes gràcies i gaudir de l'exposició.